Bon dia. Teniu calor? Doncs aguanteu. Així anem a més perquè el plàstic no filtra. Bueno, les paraules de gratitud sempre són pobres perquè no poden expressar tot el que volen dir i sentir. Jo agraïsc en nom de tots tot el que feu, tants anys d'entrega, de disponibilitat, de servici, d'alegria, veritat, Vicent? Ahí està el amigo Paco Palanca, que està des de les raïces, Te veig ahí, te veig, Paco, des del primer dia, Jo volia recordar això, si m'ho permetiu. No sé si haveu llegit, suposo que no haureu pogut, vos dispensa, l'última exhortació apostòlica del Sant Pare, Gaudete et Exsultate, que és una meravella. Si no l'he llegit, jo vos ho recomano. Perquè mos fa pensar la identitat de Projecte Home. La identitat de Projecte Home és veritat que el temps mos ha fet saber treballar necessàriament en col·laboració institucional per fer un bon treball, i continuarem fent-ho, per supost. Inclús, a dependre coses que no sabíem fa 30 anys i ara les sabem mitjanament bé, no? Però no oblidem això, la identitat de Projecte Home és l'Evangeli. És l'Evangeli, I això ens dona una força tremenda. És veritat, inclús la capacitat real, la necessitat d'obrir-nos permanentment a lo nou, per saber respondre a les realitats immediates que ens presenta aquesta societat, les addiccions antigues i les noves que Vicent nombrava en les seues paraules, no? La identitat és l'Evangeli. Ha fet referència a aquest escrit del Sant Pare Francesc. N'hi ha un número de l'exhortació apostòlica que jo vinc repetint permanentment els últims dies, perquè me crea molt d'entusiasme. És el número 131, per si voleu buscar-lo. I fa referència a això. Diu, la mirada compassiva de Jesús es entrañable. La mirada compasiva. Pero al mismo tiempo, digo el Papa, que la mirada compasiva para nosotros no nos tiene que paralizar. Se convertís en misión. És a dir, nosaltres, des de l'Evangeli, que estem cridats a això, devem exigir-nos una mirada compassiva al món. A totes les realitats, sense distinció, ninguna, no les podem fer, seríem anti nosaltres mateix, veritat? I al mateix temps que aquesta mirada compassiva se convertisca en missió, en tarea. I la mirada compassiva del nostre Senyor era per això, ho sabeu, però jo vull recordar-ho, perquè a mi me fa de recordar-ho. La mirada compassiva del nostre Senyor sempre era buscant el bé, la llibertat i la dignitat de l'altre. Per a molts, entonces, en la vida del nostre Senyor, per a molts, aquestes actituds eren escandaloses. I a ell li costa la creu. Sense mirar, al contrari, buscant sempre el bé, la dignitat de l'altre, la llibertat de l'altre, la felicitat de l'altre. Les arrels de Projecte Home són eixes. La dignitat de la persona, la llibertat de la persona, el bé de la persona, el futur de la persona, la felicitat de la persona. Per això el treball que feu els tècnics, i especialment el treball que feu el voluntariat, està en aquest desig i en aquest compromès de futur. Tenim que celebrar 30, 40, 50, 100, perquè l'Evangeli sempre estarà viu i nosaltres sempre estarem disposats a fer-lo efectiu. Agraïs, antes d'acabar, agraïs la presència de tots, molt especialment de les institucions, en molt de goig a vostès i de la vicepresidenta, s'han vist 2 dies seguits, per causes nobles. I agraïm jo agraïs personalment, ella ho sap, la cordialitat, la proximitat i el desig de, més que col·laboració, de caminar junts per el bé dels demés, que és el que forma part de la nostra essència. Gràcies.